El govern no pot regular justificadament les línies que operen en règim de lliure prestació a la ruta entre Alcúdia i Ciutadella i que està previst que entre els dies 20 i 24 de juny dugui fins a Menorca 22.000 passatgers. Defensa que el decret que desenvolupa la llei de transport marítim, actualment en fase d'informació pública, regula de manera satisfactòria les condicions mínimes de transport a la línia. El conseller de Mobilitat, Josep Maria, ha respost d'aquesta manera la iniciativa del grup Mixt, que demanava comptes al govern per no haver fixat abans del 31 de març les condicions de continuïtat, regularitat, freqüència i preu de la ruta. El govern no té capacitat per regular, per limitar, per aturar unes línies regulars que estan operant en lliure disposició, que estan fent les línies entre Mallorca i Menorca i perquè sí, les hem d'aturar. Des del grup parlamentari Mixt no estan d'acord amb els mínims que estableixen una expedició d'anada i una altra de tornada i acusen el govern de provocar la massificació per les festes de Sant Joan. Canvien les taxes de ports i bé, que no siguin les mateixes per tots els ports, que no siguin les mateixes per tots l'any. Si cal posar unes taxes per unes setmanes en què sabem que hi ha molta afluència, posin unes taxes especials que siguin dissuasòries. Segons dades del govern, aquest estiu les escales diàries entre Alcúdia i Ciutadella superaran en un 32% les de 2019 i en un 8,5% les de 2021. Per altra banda, el Parlament ha votat en contra de la petició del PP d'incloure en els pressupostos de la comunitat una partida finalista de 150.000 euros per a cobrir les despeses de Sant Joan.